Espera, les manetes no estan preparades, va. No, les manetes fora, Superpols, casilla 22. Les manetes... Normalment les mans les pots tenir pullades. Fes-ho cap a ell, ja està. Calla! A veure, aquí igualtat o no, Però per què digues això? Va, tres. I les mans o les No, les mans aquí, així l'aire, que posa. Vale? Ja tira dreta. 1, 2, 3. Com ho ves? 1, 2. Hola, què? Para. 1, 2, 3. Ahora sí, ahora sí. ¡Oh, mierda! ¡Mierda! Va. Pots tenir tota força la muñeca. No s'hi pot jugar bàsquet. Va, hola, què? ¡Oh, mierda! Dale. Remata, súbela. Venga. Vinga, va, Albert. Ay. Mira. Va. Es pot distreure la gent, aquell? Hola, tío, cómo mola. Vaya campeonato del mundo. Va. Un moment, se t'han escapat les mans. Va. Però la mà jo la tinc dreta, cosa que tu no, cabron. Tu no tens pas dreta. Pues s'estan escapant el dit. Hola, nen. Qué bueno este pulso. Hola, però serà immens, La copa del mundo, Hola. Va. Arribarà. Vens?